Mira els estels que dibuixa la nit i en cada punt de llum present la teua mirada. I quan s'alça el sol, tramunta les muntanyes, somniant que les teues petjades i les meues fan el mateix camí. Què és el que ha fet el temps? Què es depararà aquest camí? Tu eres l'únic, Estel. Recorde moments que hem estat junts i els meus braços no han tingut el coratge d'abraçar els teus com cal. I quants cops els meus llavis assedegats han desitjat veure la frescor dels teus llavis. I quan somrius, tot pressentit, desperta la llum quan tanques els ulls. Tu eres l'únic, Estel.